A Gràcia Món, la televisió de Gràcia per internet, tenim avui la gran satisfacció de tindre nosaltres el molt honorable president de la Generalitat de Catalunya, el senyor Montilla, que ha vingut acompanyant-nos amb aquesta entranyable festa major i ha tingut ocasió inclús de passejar una mica. Primer de tot, moltes gràcies per acceptar aquesta invitació i per compartir amb nosaltres aquesta vida del barri, que és molt, molt peculiar, no? O sigui, molt agraïts. Ha tingut ocasió de veure alguns carrers i altres anys també ens consta que va fer el recorregut i ha vist una mica de la Festa Major, una Festa Major que diguéssim que hi ha de tot. Jo li volia dir quines peculiaritats troba a la Festa Major de Gràcia que no es troben a les altres festes majors. O sigui, quins signes distintius creu que es troben aquí que no es troben amb altres festes majors, sense desmereixer de les altres festes majors que tothom fa molt esforç? Jo crec que és la participació i la implicació del barri, perquè és obvi que de festes hi ha de molts tipus, hi ha poblacions i barris que en els darrers anys pues, han anat optant per altres models segurament més comercials, on hi ha menys implicació de la ciutadania, hi ha més oferta una mica en funció del mercat, però no d'un esforç i d'una implicació dels propis veïns, com jo crec que es dona aquí, en el cas d'aquest barri, amb el que això dona d'autenticitat, amb el valor afegit que això té, perquè a la vegada, evidentment, que es fa una cosa per al conjunt, per tots els ciutadans del barri de Barcelona i de fora de Barcelona que es puguin apropar. I s'apropen, és obvi, la referència que són aquestes festes per Barcelona i per Catalunya, però al marge d'això jo crec que això facilita, diguem, aquesta implicació, el que la gent se la senti més seves. I aquest és un valor afegit que no es pot, com diria, no es pot fer amb talonari. Sinó amb aquest esforç i aquesta autenticitat, que és un valor afegit que sempre crec que el barri ha de tractar de conservar. Bé. Estem, canviant de tema, estem acabant una legislatura que va començar fa quasi 4 anys amb un govern d'entesa, amb un govern de coalició, on els eixos fonamentals diguéssim, de la legislatura eren diguéssim, l'atenció social, sanitat, educació i també ajudar els més desvalits, infraestructures, era l'altre segon gran tema que també afavoreix d'alguna manera la competitivitat i també l'autogovern. De tots els temes que hi ha hagut aquests 4 anys, quins ressaltaria, quins creu que són més satisfactoris? Bé, jo crec que, sens dubte, el desenvolupament de les polítiques socials, malgrat la crisi econòmica. No? La crisi econòmica ens ha reduït els recursos que segurament hauríem tingut sense crisi econòmica i a la vegada ha posat de relleu encara més les mancances que hi ha a la nostra societat i, per tant, la necessitat de reforçar aquestes polítiques socials. El desplegament de la llei de serveis socials, la primera llei aprovada en aquesta legislatura, el desplegament de la llei estatal d'atenció a la dependència, la llei que va fer possible després d'un pacte l'aposta per la recerca i la innovació en el nostre país, el Pacte Nacional per les Infraestructures i per l'Habitatge, perquè hem mirat també de fer les coses amb la majoria parlamentària que donava suport al govern, però també amb la concertació d'altres formacions polítiques que estan a l'oposició i també de forces, diguem, econòmiques i forces socials, els sindicats, els empresaris. Les darreres 30 mesures aprovades i signades amb ells tot just fa uns mesos i que s'estan desplegant al llarg del 2010 són una bona mostra. No? Una gran aposta per les infraestructures, com deia, per l'educació i per la recerca, perquè és la base de la modernització i del futur del país. I després, malgrat aquesta espasa de Damocles que hem tingut, que és el recurs sobre l'Estatut, hem desplegat l'Estatut, hem assumit noves competències, algunes molt importants, com les rodalies, els permisos de treball dels immigrants, la gestió del litoral, la inspecció de treball, i
a la vegada, diguem, crec que hem fet un pas endavant molt important en la implicació de l'Estat en les infraestructures a Catalunya mitjançant el desplegament de la disposició addicional tercera de l'Estatut i també, evidentment, amb la nostra aposta decidida per les infraestructures de tot tipus. Un port que s'ha ampliat, unes obres que estan pràcticament acabades, uns aeroports que s'han ampliat com el del Prat o que s'han fet nous com el de Lleida, una millora també de la xarxa de metro i una ampliació. De fet, s'han inaugurat molts quilòmetres de metro al llarg d'aquesta legislatura. Per tant, jo crec que un balanç que és positiu, repeteixo, malgrat la crisi econòmica i malgrat el cop que ha significat la sentència del Tribunal Constitucional fruit d'aquesta ofensiva de la dreta espanyola representada per el Partit Popular contra l'autogovern de Catalunya. Moltes coses, i a més molt importants. Creu que s'ha comunicat bé a la ciutadania tots aquests logros, totes aquestes consecucions que s'han fet? O d'alguna manera ha sigut difícil i, diguéssim, la quantitat de coses que s'han fet no arriben a ser prou valorades pels ciutadans, potser perquè ha faltat aquesta comunicació, no? Aquesta saber transmetre, diguéssim, els èxits a tothom. Jo crec que certament que en aquest àmbit de la comunicació hi ha mancances més que manifestes. Jo crec que malgrat que aquest govern és el govern que ha fet més hospitals, més escoles, més quilòmetres lliures d'autovia, lliures de peatge, que hem fet més edificis per als jutjats, fins i tot més presons, aquest govern no ha estat capaç de transmetre i d'explicar suficientment a la ciutadania aquest balanç. És obvi que hi ha coses que s'expliquen per si mateixes. Un centre d'assistència primària, si entra en funcionament, hi ha una sèrie, uns milers d'usuaris que ho valoraran i ho valoraran positivament, o un hospital. Però crec que, a més d'això, dels directament afectats, el que era necessari, segurament no hem estat capaços de transmetre, és la visió més global i més de conjunt. Aquest enorme esforç que ha fet el país per modernitzar les seves infraestructures, els seus equipaments, per desenvolupar polítiques socials i culturals avançades. Aquesta és, si de cas, una assignatura pendent. Avancem amb el temps. A la tardor, eleccions. Ja sé que depèn dels resultats, però com valoraria un possible socioconvergència, segons com fossin els resultats, evidentment? Bé, nosaltres no entrem a valorar ni a parlar polítiques d'aliances. Jo crec que primer els que s'han de pronunciar són els ciutadans. El que sí que hem fet, a diferència d'altres, és descartar alguna de les aliances. Jo crec que quan es va a les eleccions tothom el que vol és aconseguir la confiança dels electors i tenir una majoria suficient com per poder portar a terme els seus programes amb els mínims condicionaments possibles, i per tant amb el major grau de fidelitat a l'electorat. Això és el que nosaltres pretenem. Ara bé, acords, aliances i acords. Jo crec que, de fet, durant aquests 3 anys, a més amb les formacions polítiques que donaven suport al govern, hem arribat a acords també amb l'oposició en temes com la immigració, l'educació o la recerca, per citar alguns àmbits. Jo crec que això és bo, diguem. Amb qui nosaltres descartem arribar a acords, o és molt difícil arribar a cap tipus d'acord, amb el Partit Popular, perquè tenim discrepàncies respecte a les polítiques socials i tenim discrepàncies també més que manifestes respecte al model de país, per tot el que fa referència a l'autogovern de Catalunya. Per tant, amb el Partit Popular difícilment podrem pactar o acordar res. Diguem, amb altres formacions polítiques, tant de bo puguem acordar coses per al bé de Catalunya, però això no implica necessàriament acords de governs ni pactes de governs. Això ho decidiran, si de cas, repeteixo, els ciutadans després de la contesa electoral. Tornant a la Festa Major de Gràcia, més de 300 actes, tota una setmana repleta d'activitats, activitats des del punt de vista d'esbarjo, d'esport, de distracció, i una cosa que aquest any s'ha fet i s'ha volgut fer més patent, no? La cultura.
innumerables concerts de tota mena, òpera, zarzuela, concursos de fotografies, concursos de pintura, lectura de contes, concursos de poesia. S'ha volgut fer molta incidència amb el tema cultural. Això ha significat un esforç important de molta gent. Què li diria amb aquesta gent que diguéssim que aquest any ha fet aquest esforç i que ara ja aviat, perquè quan s'acabi aquesta festa major ja començar a preparar l'altra, per donar-los ànims amb aquesta gent que disposa del seu temps i del seu treball i del seu esforç per tindre una festa major tan maca com la que tenim? Jo, en primer lloc, els agraïa l'esforç que han fet. Molts d'ells segur que durant molts anys formant part d'aquestes organitzacions diguem que té aquest barri a nivell de carrer, que fan possible aquesta magnífica festa. Agrair-los l'esforç, animar-los, perquè jo sé que a vegades segur que hi ha un cert desànim quan es veu que el grau de participació i d'implicació no és el que voldries, quan veus que no tothom respon, diguem, segurament com t'agradaria, però les donaria ànims, perquè crec que és molt important, repeteixo, per la Vila de Gràcia i per la ciutat de Barcelona, per la capital de Catalunya i per el país, el que hi hagi festes amb aquesta base, amb aquest arrelament social. Crec que és molt important que es mantinguin, que es puguin projectar, que es puguin a la vegada també innovar i modernitzar, però conservant aquests arrels de participació i d'implicació de base, que crec que són tan importants. I per tant el que desitjo és que això no es perdi, i per tant gràcies i ànim. Doncs bé, doncs seguirà segur. Moltes gràcies també per haver-nos donat aquesta entrevista, per compartir amb nosaltres la Festa Major, i molts ànims amb els pròxims mesos que venen, que segurament seran forts. Moltes gràcies. A vosaltres. Bona festa.